Espero que la segona part sigui bona. El dia 15 de març de 1987 es va celebrar la primera convenció per la independència. Es va fer al Palau de Congressos de Montjuïc i un mes més tard, el 21 de maig, es va celebrar també a Palma de Mallorca. Ara llegiré el text de la ponència, no perquè és llarg, és una ponència molt documentada, molt ben feta, molt escrit i molt, molt interessant. Llegiré només la conclusió. La ponència la va presentar Jaume Enric Armengol Vicens, abogat, escriptor, assagista i, sobretot, un catalanista independentista de pedra picada. És, entre altres obres, té El jardiner de l'amor i els Ibers parla. Aquesta és la conclusió de la ponència. No hem de parlar ja de la viabilitat econòmica de la independència de Catalunya. És òbvia, és evident. Hem de parlar de la inviabilitat econòmica del model colonial espanyol i hem de parlar, sobretot, de l'estupidesa de la nostra dependència. No hem de parlar de la viabilitat, sinó de la necessitat, de l'urgència, de l'absoluta urgència de la independència de Catalunya. No hem de menester a Espanya. I vull acabar tal com m'he començat referint-me a altre pic, en Ramon Muntaner. Així com ells i els seus anaren a lluitar a terres llunyanes, derrotaren els terribles turcs, salvaren momentàniament l'imperi d'Orient i la bandera catalana onejà durant 80 anys al Partenó d'Atenes, jo conjuro a tots els catalans i les catalanes a lluitar per la nostra honra, pel nostre dret, per la nostra llibertat, pel nostre pa i pels nostres diners. També lluitar per deixar de fer d'ases de l'Estat espanyol i adquirir la plena categoria de persones, pactar la seva retirada total o bé vèncer políticament els espanyols i francesos imperialistes, salvar per sempre més la nació catalana de la mort a què ens han condemnat, perquè el nostre amor a la pàtria no sigui estèril i que la bandera catalana onegi de Salses a Oriola i de Fraga fins a Mahó i a Estrasburg i a Brussel·les i a Nova York, i també perquè ningú no es queixi, perquè som solidaris també a les nostres ambaixades de Madrid i París.